Em diu el diccionari que subsistència vol dir allò que és necessari per al sosteniment de la vida humana. Què és necessari? Allò que necessito només? I el que l'altre necessita, ho tinc present? Miro el nostre planeta i sento que la subsistència és un espai compartit. Amb la Covid plou sobre mullat. 12.000 persones poden morir de gana al dia. Ho llegeixo segons un informe d'Oxfam. Per a molts homes i dones, infants, gent gran, la subsistència sí que és de vida o mort. Viure es converteix per a molta gent en una tasca inassolible. Recordo compartir la sala amb els homes i dones del Centre Arrels de Barcelona. Compartir taula, acollir i respectar la vida que vivien dormint al carrer. Seure i escoltar és una tasca espiritual, i tant. És deixar que el món s'obri a tothom, que ningú es quedi als marges. Si l'atenció per la subsistència dels altres és una tasca espiritual, vol dir que necessitem descobrir aquest nou despertar, des del silenci, el diàleg, fent-nos presents en el món.